El president de la Diputació de València, Toni Gaspar, ha rebut avui dimecres en la seu a la Fallera Major de València, Carmen Martín i a la seu acord Cor d'Honor. Gaspar ha expressat l'alegria de poder fer este acte que suspengué en les falles de 2020 i el gust de rebre a les representants de València. Durant la visita, la fallera major ha signat en el llibre d'honor de la institució i dedicat unes paraules on també han estat presents els portaveus dels grups polítics de la Diputació. Així mateix, Carmen Martín ha aprofitat per a visitar l'exposició Foc i Flames, que fa un recorregut fotogràfic per la història de les falles fora de la ciutat de València. Després la fallera majora, acompanyat el president Gaspar i a la vicepresidenta Maria Josep Amigó, en la primera jornada de recepció fallera en la Institució Provincial, en la qual han participat les juntes falleres locals de la província.